Bon dia, salam aleikum, des de Ràdio Mediterrània, vos saluda Rafael Borràs i això és Veu Sarauí, el programa de l'Associació d'Amics del Poble Sarauí de les Illes Balears. Avui, 24 de maig de 2022, fem en directe aquest programa del qual, com sempre, en tindreu una redifusió el següent dimarts. En aquest cas, la redifusió serà el 31 de maig. A l'horari habitual del programa, és a dir, de 11 a 12. Amics i amigues, com avui tenim un programa intens en informació i opinió, anem per feines, trencant el mur del silenci, el resum de notícies que a cada programa ens prepara i presenta Núria Perea. Y no te olvides del Sáhara Occidental. Noticias recopiladas entre el 10 i el 24 de maig. Guerra al Sàhara. El president saharauí visita les seves tropes en almenys 4 regions militars posicionades al llarg del mur marroquí per comprovar la preparació de combat. Aquesta visita entra en el marc de les gires de rutina que el comandant de les Forces Armades realitza per inspeccionar i passar revista a les unitats de l'exèrcit des de l'inici de la lluita armada el novembre del 2020. I el passat 20 de maig s'han complert els 49 anys des del desencadenament de la lluita armada, data destacada per ser una heroica lluita contra el colonialisme, portada a terme per un grup de joves que van decidir posar fi a la presència espanyola des d'un segle enrere. Després, aquesta lluita es perllongaria per rebutjar i enfrontar-se a la invasió militar marroquina que va ocupar el territori manumilitari el 31 d'octubre del 1975, després de l'abandonament d'Espanya i la signatura dels ignominiosos acords tripartits de Madrid entre Espanya, Marroc i Mauritània. Com a conseqüència inequívoca d'aquesta traïció, el poble saharauí continua estant dividit avui dia per un mur de sorra sembrat de més de 10 milions de mines que divideix el territori i el poble saharauí. Una part d'aquest poble, a l'exili forçat, sotmesa als capritxis de la natura al punt del planeta més inhòspit i inclement del món, la Hamada, vivint de l'ajuda humanitària internacional. L'altra part de la població, sotmesa a un estat de setge permanent des de l'ocupació colonial marroquina del territori, on la repressió, el terror i les execucions sumàries són sistèmiques per doblegar la resistència pacífica del poble saharauí, que des de l'alto el foc de novembre de 1991 compleix l'alto el foc i du a terme unes negociacions amb el Marroc afavorides per les Nacions Unides i amb l'objectiu de celebrar el referèndum en el Sàhara Occidental en el marc del Pla de Pau i per l'objectiu del qual es crea la Missió de Nacions Unides per a la celebració del referèndum al Sàhara Occidental, la MINURSO. Va ser el 13 de novembre del 2020 quan va tornar a esclatar les hostilitats després de la ruptura de l'alto el foc per part del Marroc, en atacar la població civil saharauí a la bretxa il·legal del Guerguerat. Paral·lelament a la resistència pacífica que es porta diàriament als territoris ocupats del Sàhara Occidental per part d'activistes pro-drets humans i nacionalistes, els joves als campaments i a la diàspora intensifiquen la seva participació a la guerra actual oberta. Avui dia, la República Àrab Saharauí Democràtica és membre de ple dret de la Unió Africana i compta amb el reconeixement de més de 80 països del món. El 21 de novembre de 1979, l'Assemblea General de les Nacions Unides va adoptar la resolució 3437, que reconeix el Front Polisari com a únic representant legítim del poble del Sàhara Occidental. I els territoris ocupats. El Marroc deté i propina pallisses a un grup d'activistes saharauís abojador.
Destacades activistes saharauis que estaven de visita solidària amb la família de Sultana van ser detingudes en un lloc de control de la policia marroquina a la ciutat ocupada de Bojedó, quan tornaven a la ciutat ocupada de Laayoune. Van ser introduïdes per la força a les dependències del citat lloc de control, on van ser sotmeses a pallisses, violència, minuciosos registres i interrogatoris abans de ser obligades a tornar. D'altra banda, l'activista saharauí Sultana Haya va poder escapar d'un intent d'assassinat després que un camió de grans dimensions xoqués dilluns a la matinada contra el seu habitatge a Bojedó, fet que va causar seriosos danys estructurals a l'immoble. El Front Polisari ha expressat la seva condemna enèrgica als actes d'intimació perpetrats per les autoritats d'ocupació marroquina contra l'activista i la seva família, reafirmant que cap procés de pau serà possible al Sàhara Occidental mentre l'estat d'ocupació marroquina continuï a la guerra de terror i represàlies contra els civils i activistes saharauis de drets humans. I en clau nacional, Espanya decideix deportar els 17 joves saharauis sol·licitants d'apàtrida. La sala d'inadmissions i asil de l'aeroport d'Adolfo Suárez Madrid-Barajas acull des de fa 2 setmanes uns 17 joves saharauis procedents dels campaments de refugiats que demanen protecció. En arribar a la capital espanyola, van sol·licitar immediatament asil polític i apàtrida. Tots van ser rebutjats a l'asil, però alguns, 2 persones, entre elles una dona, se'l va acceptar la sol·licitud d'apàtrida. Tot i així, se'l va informar que seran deportats en les properes hores a un aeroport algerià. En protesta de la declaració de les autoritats espanyoles, els joves es van declarar en vaga de gana. Continuen detinguts i resistint de forma pacífica per poder ser expulsats sense assistència jurídica ni implicació de les organitzacions de drets humans i de solidaritat que treballen en aquest àmbit. No és el primer cas, sinó que en els darrers anys, altres joves saharauis procedents dels campaments han intentat sol·licitar asil com qualsevol immigrant, buscant un futur millor, i gairebé sempre se'ls ha negat i han estat deportats. Lluny de la qüestió política del Sàhara Occidental, no deixen de ser refugiats, un tema que cal abordar des del punt de vista humanitari, ja que hi ha casos que necessiten atenció mèdica o simplement busquen un futur millor com qualsevol immigrant. I a Galícia ha estat trobat el cos sense vida de la jove saharauí Galia Baba, desapareguda en dies anteriors. La policia judicial investiga les causes de la mort, si bé la principal línia de treball fins ara era una possible marxa voluntària. El cos sense vida serà repatriat als campaments de refugiats saharauis. Maite Isla, presidenta de l'Associació de Suport al Poble Saharauí de Galícia, va agrair a tota la població l'afecte en què van tractar Galia, així com la col·laboració per trobar-la. Galia Baba va arribar a Galícia fa anys a través d'una família d'acollida a Oporrinho. Álvarez descarta demanar explicacions al Marroc per l'espionatge en Pegasus. Les declaracions d'Álvarez es fan poc després que Espanya i el Marroc acordessin la reobertura de la frontera terrestre de Ceuta i Melilla. El ministre d'Exteriors ha demanat no llançar hipòtesis sobre la possibilitat que Rabat estigués darrere de l'ús d'aquest programari als mòbils de Sánchez, Robles i Marlaska. I per finalitzar, en clau internacional, Borrell confirma la posició de la Unió Europea sobre el Sàhara Occidental recolzant els esforços de la ONU. En la seva resposta en nom de la Comissió Europea sobre la qüestió saharauí, Borrell va reafirmar que la posició de la Unió Europea sobre el Sàhara Occidental, que reflecteix la visió comuna existent entre els estats membres de la Unió Europea, és recolzar plenament els esforços liderats per les Nacions Unides per a un procés polític per aconseguir una solució justa, duradora i mútuament acceptable a la qüestió del Sàhara Occidental, de conformitat en les resolucions pertinents del Consell de Seguretat de l'ONU i en el marc de les negociacions en curs sota la mediació de l'enviat personal del secretari general de l'ONU, Staffan de Mistura. D'altra banda, els països participants al Comitè de Descolonització de l'ONU insisteixen en la descolonització del Sàhara Occidental. Durant la segona jornada del seminari anual del Comitè dels 24, que s'ha celebrat a l'illa caribenya de Santa Llúcia de l'11 al 13 de maig,
El dret del poble saharauí a l'autodeterminació va ser reafirmat per la majoria dels participants de les 3 regions abanderades de la lluita contra el colonialisme: Àfrica, Àsia i Amèrica Llatina. El representant permanent d'Algèria va destacar la incapacitat de la MINURSO per vigilar la situació dels drets humans a la part ocupada del Sàhara Occidental. També va indicar que només hi pot haver un camí a seguir, a saber, la represa de les converses directes de bona fe entre les dues parts en conflicte, el Front Polisari i el Marroc, amb vista a una solució política justa, duradora i mútuament acceptable. Per la seva banda, les delegacions de Cuba, Bolívia, Timor Oriental, Venezuela, Angola, Belize, Indonèsia, Botswana, Mèxic i Namíbia, presents en aquest seminari, van cridar a la necessitat d'accelerar el procés de descolonització del Sàhara Occidental a través de la celebració del referèndum d'autodeterminació, subratllant el seu compromís amb la resolució 1514. També van recordar el dret del poble saharauí a beneficiar-se dels seus recursos naturals. Aquestes delegacions van donar suport a la proposta de fer una visita als territoris ocupats del Sàhara Occidental per informar-se sobre la situació sobre el terreny, en particular la relativa als drets humans. Gràcies, Núria. Bé, amics i amigues, continuem amb aquest veu sarauí contactant telefònicament amb la presidenta de l'Associació d'Amics del Poble Sarauí de les Illes Balears, Catalina Rosselló, per comentar breument alguns assumptes d'actualitat. Bon dia, Catalina. Hola, bon dia, Rafael. Què tal? Tot bé? Escolta, demà a partir de les 9:45 a Can Oleo, a Palma, se celebra el que s'ha titulat Seminari Internacional Memòria i Lluita del Poble Sarauí. Què ens pots comentar d'aquest esdeveniment i si encara hi pot anar la gent, en fi, no? Sí, bueno, hem de dir que aquest seminari se volia organitzar un poc abans de la pandèmia i degut a la pandèmia se va haver d'ajornar i ara, pues, com has dit, demà se celebra. Aquesta jornada està organitzada per la Universitat de les Illes Balears i és una convocatòria dins el marc de convocatori de projectes de cooperació de l'universitari i pel desenvolupament. Hem de dir que, a més, aquesta jornada serà molt intensa perquè hi ha diferents ponències, unes seran en línia i les altres són presencials. La primera és la importància de la transmissió oral de la construcció de la història colonial, que en aquesta jornada participarà el rector de la Universitat de Tifariti, entre altres, no?, que estan als territoris alliberats del Sàhara Occidental. Després serà feminisme i resistència i el paper de les dones saharaui, que és molt important, la lluita, com deim sempre, lluita i resistència de les dones saharaui. Hi participarà la presidenta de la Unió Nacional de Dones Saharauis, serà també online. I Sor Baixa se parlarà de la joventut saharaui, tant en la diàspora com també en els campaments i en els territoris ocupats. I més tard la presentació d'un llibre de poesia i també se recitaran diferents poemes de diferents poetes saharauis. És una jornada molt interessant i la veritat és que se poden inscriure, és lliure perquè la persona que tingui interès. Bé, doncs, bon pla per demà de matí i hora baixa, no? Escolta, una altra cosa... Demà de matí i hora baixa. Comença a les 9:45 és la presentació, a les 10 ja comença la primera ponència i segueix durant tot el dia fins a les 8:30 és la lectura de poemes. Molt bé, i doncs, passem a una altra cosa. Al final ha sortit camí dels campaments de persones refugiades de Tinduf, no? De persones sarauís, no? De Tinduf. La caravana solidària, tenc entès, no?, que amb 8 autobusos donats per l'EMT. Ens expliques un poc com ha anat això i la importància d'aquest tipus d'accions. Sí, hem de dir que aquests autobusos han sortit 8 de 11 que tenim cedits per l'EMT, dins un conveni que hi ha entre l'EMT i l'Associació d'Amics del Poble Saharaui,
i bueno, en varen poder sortir 8 carregats, 4 d'ells amb material sanitari, mobiliari, roba també, en fi, tot tipus de material molt necessari en els campaments, però també en autobusos que són molt necessaris per poder circular pels campaments, ja que se vol fer una xarxa realment de tot tipus de vehicles que puguin transportar des d'un campament a l'altre a les persones, tant en els i les saharauis. Hem de dir que només en varen poder embarcar avui perquè aquí tenim problemes. El vaixell que surt des de Palma només va fins a València i aquests vehicles se reuneixen amb altres vehicles de diferents comunitats que participen en la caravana humanitari a Alacant. En la qual va haver el coordinador del projecte urològic, Joan Antoni Pasqual, que és un metge uròleg, que també és el que coordina el tema de la caravana aquí, a la nostra associació, pues, va poder aconseguir 8 xòfers, entre ells també ell conduïa un autobús, perquè tots voluntaris i a més se va haver d'organitzar molt ràpidament, ja que sabeu que hi ha molta dificultat tant de vols com de vaixells que vagin a Argèlia. I hi havia aquesta dificultat, ens van enviar en poc temps, amb la qual només se van poder enviar 8. Els altres 3 pues, pensam que quan més en van se podran enviar i si és possible, millor s'augmentarà el número de buses. Bé, pues, jo crec que és Catalina, gràcies a CMT, no?, per l'oferiment i per les facilitats, no?, Home, clar, nosaltres donem les gràcies a CMT. No és la primera vegada que ens cedeixen els autobusos, ja des de fa molt d'anys, ja ens estan cedint i aquesta vegada aquests 11 han estat molt importants. Hem de dir que són buses que aquí s'han renovat, i pels campaments sí que seran molt necessaris. No tot sempre que enviem vehicles, a més d'anar carregats d'ajuda humanitari, el que se fa és que puguin circular durant bastant de temps els campaments. Pues molt bé. Ajuda humanitari, que jo no me cansaré de dir-ho des d'aquests micros, salva vides i possibilita possibilitats de més benestar a la població sarauí injustament, no?, desplaçada dels seus territoris i refugiada en aquest campament de Tindouf en un context geogràfic, és dir, de moltes dificultats, no?, allà a la Hamadà. Bé, passem a una altra cosa. Que també van carregats de material sanitari que en zones passes també tenim un conveni que ens cedeixen, el que són llençols, bates, també molt necessari allà, i hi va el projecte, el que se necessita per el projecte urològic, que d'Hospice d'Ensaïns, la delegació urològica, baixen els campaments per allà tractar tots els malalts, inclús les operacions que s'han de fer. S'intenta anar-hi d'Hospice d'Ensaïns. En la pandèmia també s'ha aturat, però se retorna una altra vegada, se tornarà a començar ja amb aquesta delegació que baixaran els campaments. Perfecte, Catalina. Bé, una altra qüestió. Com va la preparació de Vacances en Pau? Hem de dir que va bé, que per el poc temps que tenim i que a més no hi havia famílies repetidores, va bé perquè hem aconseguit ja en el dia d'avui 42 famílies noves. Nosaltres volíem arribar al manco, si no podíem arribar a ser 95, arribar a 50-60, però a veure que ja hem hagut de tancar el llistat, encara en podem aconseguir 2 o 3 més que ens fan falta, però el màxim que hem posat són 45 infants, perquè hem hagut de tancar ja els llistats per als campaments, que allà sí que van el temps va molt just, han de preparar tots els passaports col·lectius que aniran a les diferents comunitats, aquests infants, i ens han demanat ja que per favor tancàssim el número d'infants, però nosaltres no hem demanat més des que realment famílies que tenim, com dic, ens falten unes 4 famílies que des d'aquí fem una crida que realment s'animin encara a acollir un infant aquest estiu
i que ens ajudin a que puguin sortir aquests nins dels campaments. No sortiran molt de nins enguany, però on retomat el programa l'han reprès ara, després de 2 anys, i està costant un poc més, però pensant que estem obrint ja una altra vegada perquè per l'any que ve puguin sortir el màxim d'infants possibles. Clar que sí, enhorabona per la feina, aquesta feinada feta un poquet, no?, més accelerada que altres anys, i és molt important, si qualcú encara s'anima i té possibilitats, és de acollir un nin o una nina sarauí els mesos de juliol i agost, no? Segurament vendran a partir de dia 10, vendran menys temps a partir de dia 10 de juliol, però sí, que per favor s'animin, que ja només ens queden unes 3 o 4 famílies per poder cobrir el cupo d'infants que ens agradaria que venguessin aquí a les nostres illes. Aquests nins i nines que encara poden venir gaudiran de l'acollida, però les famílies acollidores tindran una experiència segurament imborrable i permanent, no? Bé, per anar Rafael, si me permets, ara que tenc la veu, per dir-ho de qualque manera, volia tornar a donar les gràcies a Ona Mediterrània per l'espai, a tu, Rafael, per coordinar aquest programa, a la Núria per les notícies que cada 15 dies mos passa tan importants, i en Ramon Orfila per el seu anàlisi tan important també com necessari, i també en els que vos ajuden. Així que moltíssimes gràcies en nom de l'associació. Bueno, pues ja ho has sentit, Jaume, que està aquí en les coses tècniques, no? És dir, la presidenta de l'Associació d'Amics del Poble Saharaui de les Illes Balears, te donen les gràcies. Bé, no, encara no mos poden despedir, Catalina? No, ja ho sé. Mos has de comentar que divendres 3 de juny, no? Que divendres 3 de juny, commemoració de 35 anys, no?, de l'associació, pròpiament dit, i de vacances en pau, no? Com ho celebrarem, en això? Vinga, convidem... No, hem de dir que aquest mes de maig, el dia 20 de maig, el dia 17 de maig, s'han complit 35 anys de la fundació de la nostra associació. I també coincideix que s'han complit 35 anys del programa Vacances en Pau, perquè va ser el primer programa que vàrem fer després d'haver fundat l'associació. I clar, el que fèiem és un sopar solidari, perquè també sempre, abans que arribàssim els infants, fèiem un sopar solidari perquè les famílies d'acollida també participàssim d'aquesta festa, no?, perquè en realitat serà una festa, i enguany també on reprès aquest sopar, i a més commemorant, com he dit, tant de l'associació com de vacances. I la veritat que m'agradaria que m'acompanyéssiu en aquest sopar que ara més que mai hem de dir que el poble saharaui ens necessita, perquè ja s'han dit les darreres notícies que hi ha hagut i una altra vegada la tradició d'Espanya cap al poble saharaui, ens necessita més que mai per demostrar-li la nostra solidaritat, el nostre suport, i recordar que seguirem sempre de vora ells fins que aconsegueixin la independència. Pues ja ho sabeu, és dir, totes les persones que vulgueu participar vos poseu en contacte per els procediments, per les vies habituals, no?, telèfon o mail. Sí, hem de dir que se celebra vini comprat a les 9 del vespre i que el telèfon de l'associació, si se va contacte i es diran, perquè s'ha de fer la reserva amb antelació, i el telèfon és el 971 72 88 39, i se'ls passarà la informació, perquè nosaltres convidam a que ens acompanyin, però clar, ho convidam, però cadascú se paga, diguéssim, el seu sopar. Clar. Bueno, pues res, moltes gràcies, que sé que tens un poquet de pressa, no?, perquè podríem estar parlant de moltes més coses, però bé, hem de seguir amb el programa, i moltes gràcies per atendre-nos, no?, perquè... No, moltíssimes gràcies a vosaltres, era necessari comentar aquestes 4 coses. I bueno, seguim. Clar que sí. Molt bé, gràcies, Bon dia. Bon dia. Bé, amics i amigues, seguim el programa amb l'anàlisi de Ramon Orfila.
Ben segur que la primera traïció sonada contra el poble del Sàhara va ser la protagonitzada pel príncep Juan Carlos quan aquest va acudir el 1975 a l'Aaiún, la capital del Sàhara Occidental, en qualitat de príncep d'Espanya, on va assumir uns compromisos que després mai va complir. La desclassificació des del govern dels Estats Units dels documents de la CIA sobre la Marxa Verda i l'entrega per part del darrer govern del franquisme, contrari al dret internacional del Sàhara Occidental al Marroc i Mauritània, han contribuït a aportar llum sobre un dels episodis més vergonyosos de la recent història d'Espanya i de la monarquia borbònica, atès que ha permès conèixer el paper que van tenir els Estats Units en tot aquest afer i també quina va ser la participació que hi va tenir l'avui rei emèrit i llavors príncep Juan Carlos. El successor, destinat per Franco, a títol de rei, acabava d'assumir de manera provisional les funcions de cap d'estat per l'empitjorament de la salut del dictador. I la coincidència gens gratuïta ni casual dels moviments de Hassan II, rei del Marroc, per organitzar una ocupació militar del territori de la darrera colònia espanyola a l'Àfrica, es va plantejar aprofitant la debilitat espanyola per l'absència de Franco, que fins a aquest moment havia dirigit en puny de ferro qualsevol aspecte de la política d'estat i de manera molt especial les que es referien a la política exterior i a les relacions amb el veí del sud. Hassan II, un monarca absolutista i ambiciós, reivindicava des de feia temps el territori de la que s'havia considerat la 53 província espanyola del Sàhara Occidental, a la que considerava part del Gran Marroc, un territori pendent de descolonització, amb una població que Espanya tenia l'obligació, segons les resolucions de les Nacions Unides, d'acompanyar en l'exercici del dret d'autodeterminació. De fet, l'agost del 74, Espanya ja havia anunciat a l'ONU la seva voluntat de celebrar el primer semestre del proper any, el 75, un referèndum per tal que la població autòctona pogués decidir el seu futur baix els auspicis de les Nacions Unides. La consulta, acordada per l'Assemblea General de l'ONU al Tribunal Internacional de l'Haia sobre l'existència o no de vincles de sobirania territorial del Sàhara amb el Marroc i Mauritània, s'havia resolt fa pocs mesos amb un dictamen que establia, sense cap dubte, l'inexistència de vincles que poguessin justificar una devolució de la colònia espanyola al Regne del Marroc, a la qual cosa, a Hassan II sols li quedava l'opció d'ocupar militarment, en fora de tota legalitat, el territori. No era sols una qüestió relacionada amb les riqueses existents a l'encara colònia espanyola, sinó de propiciar l'accés a partir de l'ocupació del Sàhara Occidental a altres territoris també ambicionats i reivindicats pel Marroc i que avui formen part d'Algèria i Mauritània. Els Estats Units, en un context de guerra freda com l'existent als anys 70 del segle passat, tenien com a màxima prioritat no permetre el reforç dels estats veïns d'Algèria i Líbia, en els que governaven forces revolucionàries clarament antiamericanes. I en aquest sentit, Hassan II era el seu millor aliat. De tal manera que des del Departament d'Estat dirigit per Kissinger es va dissenyar tota una estratègia destinada a donar cobertura a l'ocupació per la força de la colònia espanyola, disfressant l'operació com si fos una ocupació pacífica de mils de persones provinents de les zones marroquís veïnes que manifestaven així la seva voluntat d'ocupar, recobrar terres que reivindicaven des de fa anys. Era la que es va conèixer com la Marxa Verda, en la que milers de manifestants d'entre els més pobres del Marroc es proposaven envair un territori, el Sàhara Occidental, enganats per Hassan II, que els prometia uns repartiments de terres fèrtils i riqueses sense límits que sols existien a la seva imaginació. I darrere ells, amagats per l'imatge d'invasió popular, l'exèrcit marroquí es preparava per ocupar, aquest sí, de manera seriosa i contundent, un territori sobre el que no tenien cap classe de dret. Les tropes espanyoles destinades al Sàhara tenien la potència de foc suficient com per aturar la invasió, sense causar víctimes, segons han confessat a posteriori els seus comandaments, però no ho van fer. Els van ordenar fer tot el contrari. Unes ordres que molts comandaments van considerar humiliants per les pròpies forces armades. I és en aquests moments que Juan Carlos juga un protagonisme essencial, segons els papers de la CIA, i desembarca a l'Aaiún on en un discurs davant les tropes espanyoles en una demostració increïble de cinisme afirma: España no dará un paso atrás, cumplirá todos sus compromisos, respetará el derecho de los saharauis a ser libres. Y també afegia: no dudéis que vuestro comandante en jefe estará aquí con todos vosotros en cuanto suene el primer disparo.
Mentre, i Juan Carlos n'era ben conscient, a Madrid el darrer govern del franquisme negociava l'entrega del territori del Sàhara i de la seva població indefensa a la voracitat del rei feudal del Marroc i a Mauritània. A canvi del suport acordat dels Estats Units, el recanvien el poder a Espanya, consolidant així Juan Carlos com a futur rei per decisió de Franco. Així, en una espècie de carambola de traïcions, Juan Carlos enganava els militars espanyols destinats al Sàhara. Es carregava qualsevol indici de legalitat internacional, ignorava les resolucions de la ONU i la doctrina de les Nacions Unides sobre els processos de descolonització i es burlava de les promeses reiterades al poble del Sàhara sobre el respecte al seu dret a determinar el seu futur. Espanya, de la mà del seu futur cap d'estat, demostrava així fins quin punt era certa la imatge de que no sols havia demostrat ser una mala potència colonial, sinó que, a més, protagonitzava un dels pitjors processos de descolonització dels darrers anys. Avui, quan el ciutadà Borbó, ja desprovist dels càrrecs de cap d'estat i amb l'únic títol de rei emèrit que s'han inventat ad hoc per donar-li una certa cobertura, ha tornat a Espanya, després d'un exili autoimposat per raons de possibles i presumptes responsabilitats en fraus tributaris, és bo recordar aquests fets, per tal que ningú es pugui induir a error sobre el personatge. I recordar, encara que sigui de passada, que en tot l'entramat de filtracions i denúncies que han acompanyat la ruptura de relacions amb la seva suposada amant, Corina Larsen, ha aparegut el sospitós regal a Juan Carlos per part del fill de Hassan II, l'actual rei Mohamed VI, d'un valuós solar a la ciutat turística de Marrakeix. Un solar que hauria passat per diferents mars, com si cremés. Una donació regal inexplicat. I una qüestió més per la que els ciutadans i els governants d'aquest país tindrien que aclarir aclariments a un monarca que passarà a la història, entre altres coses, és evident, per l'opacitat de tot el que fa referència a la seva fortuna, el seu origen, el seu muntant i la seva ubicació actual. El mur de silenci que encobreix tot el que relaciona amb aquestes qüestions. I en aquest sentit no podem oblidar que mentre els Estats Units van desclassificar fa pocs anys la documentació fins llavors secreta referida a la Marxa Verda, Espanya es nega a fer-ho, no sols perjudica la credibilitat i la imatge de la corona, sinó que també causa un deteriorament considerable de la imatge del govern de l'Estat, el que cada dia li costa més emprar el títol amb el que els va autobatiar, el gobierno més progressista de la història, si tenim en compte el secretisme que envolta algunes de les seves accions, com és el canvi de rumb respecte del Sàhara Occidental o el manteniment com a secret d'estat d'actuacions governamentals dels llunyans anys 70 del segle passat, com és aquesta de l'abandonament del Sàhara. I tot això emparats en una llei, la que regula els secrets d'estat, aprovada el 1968 en ple franquisme, que el PSOE, sembla ser, no frixa gens de derogar i substituir per una llei nova que es basi precisament en tot el contrari, en el triomf i la preponderància de la transparència com a norma del funcionament de les institucions públiques. És ben lícit, per tant, que ens demanem tanta por tenen que es descobreixin coses que poden comprometre governants passats o presents? Gràcies, Ramon. I jo hi afegiria, si m'ho permets, com a darreríssima contribució del Borbó emèrit a la decència democràcia. Explicaciones de què? Ja, ja, ja. Bé, seguim el programa i ara és el moment de la conversa amb Talem Alisalem. Crec que ho pronuncio bé. Buenos días, Talem. Hola, buenos días. ¿Lo pronuncio bien? Bueno, Taleb, terminaron B de Barcelona. Taleb, vale. Sí. No sabía si en árabe el sonido era más M que B. Taleb. Oye, un placer que estés aquí en el programa que hacemos cada 15 días en directo y después se redifunde, ¿no? El próximo martes. A ver, tú tengo entendido que eres diplomado en Cooperación Internacional y Desarrollo por una universidad del Reino Unido, no recuerdo ahora exactamente cuál, ¿no?
y que eres, esto es evidente, ¿no? Eres activista saharaui y muy activo en las redes sociales, al menos hasta donde yo sé. Pero prefiero que te presentes un poco tú mismo, ¿no? Para nuestros oyentes. Bueno, pues sí, efectivamente me llamo Taleb Ali Salem, soy un chico saharaui de los campamentos, nacido en los campamentos de refugiados y bueno, en primer lugar, daros las gracias por darnos espacio y voz y por eso, por tratar este tema y por continuar un poco siempre manteniendo eso, el tema del Sáhara Occidental presente siempre que se pueda. Presentarme, pues eso, un joven de 29 años como cualquier joven de cualquier parte del mundo que ha visto que su vida ha sido completamente cruzada por un conflicto, que ha visto que ha nacido en medio de un campo de refugiados, en medio de una guerra, que ha visto que su familia está separada por un muro y que, bueno, he tenido la oportunidad de venir a este país, de formarme, de estudiar, de crecer de forma personal y profesional y eso, invierto casi todo mi tiempo libre en eso, en intentar concienciar sobre lo que está pasando el pueblo del Sáhara Occidental, intentar luchar por la causa de mi pueblo. Y bueno, muchos dicen activista, es un poco la definición que se hace, o analista político incluso, o, bueno, hay muchas definiciones en los diferentes medios a los que voy para hablar de este tema, o las conferencias que hago en alguna universidad o en algún colegio o instituto, pero para mí, o sea, yo solo soy un joven que ha visto que su vida, como he dicho, está completamente cruzada por un conflicto y que intenta hacer lo que puede, pues eso, por ayudar a su pueblo, a su gente y por un futuro mejor para los suyos, ¿no? Taleb, ¿tienes alguna vinculación con Mallorca, verdad? Sí, de hecho, llevo en la isla 4 años viviendo y bueno, encantado, vamos. Y encantado de esta isla, de su cultura, de su gente, y es un placer. Antes de entrar en tus análisis sobre el conflicto, sobre la situación, algunas preguntas así un poco personales para que te conozcan y un poco que la audiencia también empatice con la parte humana, ¿no?, del conflicto, de la situación del Sáhara Occidental. La pregunta es, ¿mantienes familiares en los campamentos de refugiados o en los territorios ocupados? Sí, de hecho, gran parte de mi familia está en los campamentos de refugiados o en las zonas ocupadas, pero yo no soy el único, es decir, este es el caso de casi todos los saharauis, por no decir todos. Gran parte de nuestras familias pues vive en los campamentos de refugiados y la otra parte vive en la zona del Sáhara Occidental que está ocupada. Es una situación que viven todas las familias saharauis, que están divididas y llevan ya casi 50 años sin poder verse, divididas por ese muro, intentando pues eso, y con la esperanza de que algún día se solucione este conflicto para poder reencontrarse, ¿no? Yo he vivido y he visto cómo he crecido escuchando a mi abuela hablar de los campamentos de refugiados con mucha añoranza, ¿no?, sobre esa tierra de la que tuvo que huir, de la que tuvo que escapar, como estamos viendo ahora que están escapando los ucranianos de una guerra, ¿no?, buscando refugio en otros países. Pues ellos tuvieron que salir de su tierra, ¿no? Y ella nos contaba siempre en los campamentos de refugiados lo bonito que era, lo que hay detrás del muro, lo bonita que era nuestra tierra, nuestro mar, nuestras ciudades, nuestras casas. Nos contaba donde ella vivió, donde creció, era un pequeño oasis cerca de la ciudad de Layún y era como un pequeño paraíso que ella siempre soñó y al que ella siempre soñó volver. Pues una de las cosas, por eso digo que es un conflicto que cruza mi vida, una de las cosas por las que he tenido que pasar y han tenido que pasar muchos saharauis es que yo he visto a mi abuela morir en los campamentos de refugiados sin poder cumplir ese sueño, ¿no?, de volver a casa. Es una esperanza que mantienen cientos de miles de refugiados. Y es una esperanza que nos han ido trasladando a las generaciones que hemos nacido en el refugio, pero que sentimos esa tierra tan nuestra y la anhelamos tanto como ellos, ¿no? Y eso, sí, gran parte de mi familia sigue en esos campamentos de refugiados esperando encontrarse, por supuesto, con la otra parte de la familia que está al otro lado del muro. Claro. Taleb, una última pregunta en este apartado de cuestiones. A mí me interesa que en pocas palabras nos definas ¿cómo se siente uno siendo parte de la diáspora, ¿no?, de la última colonia del continente africano?
Bueno, pues estando aquí, sabiendo que España tiene la principal responsabilidad de este conflicto, se siente mucha impotencia, ¿no? Porque al fin y al cabo yo he tenido la oportunidad de crecer aquí y en parte también me siento de aquí. O sea, he crecido en esta cultura, me he educado en los centros educativos de aquí, la lectura con la que crecí, con la que me formé personalmente, las películas, el cine, la música que escuché, mi adolescencia, mi juventud, casi la estoy pasando aquí en este país y siento este país cerca, pero sí que sientes una gran impotencia porque sí que es verdad que a nivel político, a nivel institucional, hay una humanidad selectiva, como la llamo yo, ¿no? Que se habla con mucho sentimiento y con mucha sensibilidad sobre algunos conflictos en el mundo cuando hay algún interés político. Por ejemplo, vemos que aquí tenemos las televisiones muchas veces hablando del tema de Venezuela y del pueblo venezolano y de su ansia de libertad, y lo tenemos 24 horas en la televisión, y tenemos a los políticos involucrados completamente con el tema de Venezuela. Ahora está el tema de Ucrania, tenemos las televisiones 24 horas retransmitiendo, y es algo que yo puedo entender y comparto y siento, y o sea, que me parece bien, ¿no?, que esa parte humanitaria. Pero cuando ves el silencio completo y cómplice cuando se trata de tu pueblo, cuando ves que tu pueblo está sufriendo una injusticia y que el principal culpable, el principal responsable es el Estado español, porque es quien entregó esa tierra en el año 75, cuando ves que los refugiados, las personas que están siendo refugiadas en un territorio desde hace casi 50 años, o las personas que están bajo la ocupación marroquí sufriendo el maltrato y la tortura, son ciudadanos españoles que tienen DNI español, que formaron parte de este país, y que absolutamente nadie habla de esto, ni políticos ni medios de comunicación. Sí que sientes mucha impotencia, porque sientes que los derechos humanos están siendo instrumentalizados para fines políticos, porque es imposible comprender o entender cómo se puede tener una atención mediática y política tan intensa, ¿no?, en los medios de comunicación sobre Venezuela, que está a miles de kilómetros, cuando tenemos al Sáhara Occidental y hay una responsabilidad directa a tan pocos kilómetros, y aquí absolutamente nadie habla, ¿no? Y ya digamos que el colmo de la indignación y de la vergüenza es cuando ves que no solo no asumen su responsabilidad, sino que se están alineando con la fuerza que oprime a tu pueblo, que lo obliga a estar refugiado, que lo maltrata y que ha practicado el genocidio, y que este gobierno, que se hace llamar demócrata, que estos medios de comunicación que hablan de libertad de expresión, en gran parte vayan alineados a esa fuerza ocupante. Yo creo que se siente mucha impotencia y se deja de creer en eso que nos venden, que es la democracia, los derechos humanos, porque ¿qué es derechos humanos? ¿Dónde? ¿Derechos humanos para quién? Claro. Taleb, has nombrado, creo que en 2 ocasiones, Venezuela. Habría que decir que lo selectivo, ¿no?, o la primacía de los intereses hace que desde un tiempo a esta parte, muy poco tiempo, ¿no?, pues el presidente Maduro ya no es el dictador de turno, ¿no?, sino que ahora como Estados Unidos necesita su petróleo, ¿no?, ya parece que no, que es menos dictador, ¿no?, de lo que era hace unos meses, ¿verdad? Esta es la hipocresía también, ¿no?, de determinadas políticas internacionales. Pero bueno, mira, vamos a la situación actual del Sáhara Occidental a partir de una cierta perspectiva, si te parece. Me interesa mucho tu opinión sobre este particular. Hace unos días se cumplió el 49 aniversario de la primera acción militar del Frente Polisario. Son muchos años de conflicto y, sin embargo, tengo la sensación de que la lucha del pueblo saharaui por su libertad y su independencia no hay desaliento. No hay cansancio probablemente, pero no hay desaliento. Está muy firme la llama de la lucha por su libertad, ¿no? En los campamentos, en la diáspora, en los territorios ocupados. Sultana Hayat, ¿no?, por ejemplo, es un ejemplo vivo, ¿no?, como los presos, etcétera. Te pregunto, desde tu perspectiva y desde tu conocimiento, ¿no?, y desde tu sensación, si la sensación esta que tengo es correcta. Sí, es completamente correcta. Yo creo que la prueba de ello no es solo la resistencia de nuestro pueblo en las zonas del Sáhara Occidental ocupado, en la diáspora. Yo creo que la mayor prueba
es que nosotros, y yo formo parte de la tercera generación que ha nacido en el refugio, que no he conocido mi tierra, que nací en un campamento de refugiados. Yo formo parte de una generación que gran parte de nosotros hemos tenido la oportunidad, muchos chicos y chicas, de venir a países europeos, de ser acogidos por familias españolas o de otros países y de tener un futuro mejor en Europa. Pero a pesar de haber nacido en el refugio, a pesar de no conocer nuestra tierra y a pesar de que muchos de nosotros han tenido la oportunidad de formarse y crecer en un país democrático con muchas comodidades, que podemos tener trabajo, podemos tener nuestra casa, podemos disfrutar, entre comillas, de la vida, en ningún momento hemos desconectado de este conflicto. Seguimos tan entregados a este conflicto, seguimos tan comprometidos con la lucha de nuestro pueblo. Yo creo que esa es la mejor prueba de que el pueblo del Sáhara Occidental pues eso, sigue resistiendo. Y cuando voy a los campamentos, para mí es una inyección de energía, es una inyección de valentía, ¿no? Un poco de coraje también, ¿no? De ver que las condiciones son tan difíciles en una naturaleza tan complicada como es el desierto donde se encuentran esos campos de refugiados, pero sin embargo veo a un pueblo que resiste, a un pueblo que espera, a un pueblo que lucha, y lo peor de esa espera es que no tiene fecha de fin, ¿no? Es una espera constante, es como observar un infinito, ¿no? No hay una fecha, pero aún así ves como un pueblo que se agarra, ¿no? a ese derecho. En la zona ocupada ves como durante estos casi 50 años de conflicto Marruecos ha practicado la tortura, el asesinato, todo tipo de violaciones contra hombres y mujeres, lo inimaginable, cosas horribles, un poco para chantar a esa población, para que deje de luchar, para que deje de salir a las calles y gritar fuera Marruecos y levantar banderas saharauis, y ha pasado completamente lo mismo. De hecho, en estos casi 50 años, lo que ha hecho Marruecos es llenar el Sáhara Occidental, la parte que ocupa, de colonos marroquíes, meter a los niños saharauis en colegios llenos de colonos marroquíes e enseñarles desde pequeños que el Sáhara es marroquí, que el rey de Marruecos es el rey del Sáhara y demás, intentando borrar esa identidad y esa cultura. Y ha pasado completamente lo mismo que en nuestro caso, que han nacido generaciones que han sido educadas por la ocupación marroquí en colegios marroquíes, viendo la televisión marroquí, pero aún así esos chavales y chavalas son los que salen con banderas saharauis, que son torturados, que actualmente hay alrededor de 50 presos políticos. Ayer presenciábamos como 2 chavales saharauis estudiantes han sido juzgados y condenados a 8 meses y 1 año de cárcel por un juzgado marroquí, simplemente porque han organizado manifestaciones pacíficas contra Marruecos. Pero la condena a estos 2 estudiantes solo ha supuesto que anoche y esta mañana salgan muchísimos más jóvenes saharauis a protestar pidiendo el fin de la ocupación marroquí. Por lo cual yo creo que aquí va un mensaje claro, que tanto los que están en los campamentos de refugiados, como los que están en la zona ocupada, como los que estamos en la diáspora, estamos separados geográficamente por la naturaleza del conflicto, pero estamos unidos por una lucha, estamos unidos por un sentimiento. Y no, han pasado casi 50 años, hay varias generaciones de este conflicto, pero no hay, sí que puede haber un cierto cansancio, pero por supuesto ese cansancio no afecta para nada lo que son las ganas de luchar y el agarrarnos sobre todo a nuestro derecho. Y ya para finalizar, me gustaría darle una explicación a esto. ¿Por qué, no? Porque esto no se disuelve en el tiempo. De una forma muy breve, yo creo que cuando sufres la injusticia y la sufres tan de cerca y la sufres, es un caso tan evidente de injusticia, de que te están pisoteando, de que están siendo injustos contigo, ya es un sentimiento que traspasa todo lo demás. Como he dicho antes, aunque yo viva en Europa y pueda tener una vida cómoda, cuando yo veo que sufro la injusticia, que me toca la injusticia, ya todo lo demás pasa a un segundo plano y la lucha se convierte en tu principal objetivo y casi motivo de vida, ¿no? Escuchándote, Taleb, me ha venido a la memoria aquella estrofa de una preciosa canción, ¿no? Que dice algo así, que solo le pido a Dios, al que sea, ¿no? Al Dios que sea, ¿no? Que no me sea indiferente, ¿no? La guerra, las injusticias y esas cosas, ¿no? Eso es, efectivamente. Eso es. Sí, yo siempre he dicho que el pueblo saharaui, pues eso, ha sufrido la guerra, ha sufrido el refugio, ha sufrido el maltrato, son muchas las cosas que hemos sufrido, pero yo creo que lo peor que nos ha tocado es el olvido, ¿no? Al que también hemos sido sometidos. Yo creo que eso es lo peor que hemos sufrido de todo esto, ¿no? Ver que
que nuestra resistencia, nuestro pacifismo durante tantos años, nuestra lucha, nuestra justa causa, pasa desapercibido y somos completamente ignorados y olvidados. El olvido es la peor condena, desde luego, de todo lo que hemos sufrido, yo creo. Hablando de guerra y de olvidos, desde el 13 de noviembre del 22 se reanuda la guerra en el Sáhara Occidental. Y del 2020. Del 2020, ¿qué he dicho? Del 2020, sí, hace ya 2 años, o hace 2 años. ¿Cómo valoras el silencio que envuelve este conflicto? Porque parece que esta guerra no existe, ¿no? Y la tenemos tan cerca. Eso es. Bueno, yo creo que es lo que mencionamos antes, ¿no? En referencia a Venezuela también, que es un tema de intereses, ¿no? Y que la democracia, los derechos humanos se emplean básicamente al servicio de un poder, pues eso, imperialista, que bueno, no deja de instrumentalizar todas estas cosas, y que los medios de comunicación, por desgracia, aunque vendan una libertad de expresión y una imparcialidad, al fin y al cabo también están al servicio de este sistema. No quiero ser conspiranoico, por supuesto, pero sí que creo que es imposible que se hable de conflictos que están mucho más lejos de este país, que el conflicto del Sáhara Occidental, como digo, tiene un vínculo directo. Recuerda, y debemos recordar aquí, que las Naciones Unidas, la legalidad internacional, los tribunales internacionales siguen considerando el Sáhara Occidental un territorio español. Estamos hablando que cualquier barco para cruzar el espacio aéreo o cualquier barco o avión para cruzar el espacio aéreo o marítimo del Sáhara Occidental piden permiso al gobierno español, porque se considera internacionalmente el Sáhara Occidental un territorio español, es decir, nadie reconoce la soberanía de Marruecos sobre ese territorio, y es España la responsable directa. Pues bueno, el Sáhara Occidental se encuentra en guerra efectivamente desde hace 2 años, y es una guerra completamente silenciada en los medios de comunicación hasta ahora. Llevamos más de 40 víctimas entre civiles y militares. Es una guerra de baja intensidad hasta el momento, pero las autoridades saharauis han declarado, las autoridades militares, que una escalada militar será inevitable, ¿no? Y es una guerra completamente silenciada en los medios de comunicación porque no interesa, porque, bueno, podríamos analizarlo de una forma más profunda, pero para resumir, yo creo que gran parte de esto es la alineación con Marruecos. No se sabe que Marruecos es un aliado de Occidente y que Marruecos vela por los intereses de Occidente en el norte de África, y por supuesto Occidente, cuando hablo de Occidente hablo de esa confluencia, ¿no?, liderada por Estados Unidos, un poco seguida por la Unión Europea. Y Marruecos conserva los intereses de Occidente en el norte de África, y Occidente obviamente apoya a Marruecos, aunque esté violando la legalidad internacional, aunque esté ocupando un país y aunque esté en guerra. Se sabe que la economía de Marruecos se sostiene gracias al turismo en gran parte, es decir, sus ingresos como Estado, gran parte de esos ingresos vienen del turismo. Hablar en los medios de comunicación de una forma abierta de que Marruecos está en una guerra abierta contra los saharauis, eso afectaría muchísimo al turismo y por lo tanto a la economía de Marruecos. Por eso digamos que la diplomacia marroquí ha trabajado y ha presionado a sus países amigos para que silencien los medios de comunicación y se hable lo más mínimo de esta guerra, aunque se reportan muchísimas bajas en las filas también marroquíes. El ejército saharaui no ha dejado de bombardear posiciones marroquíes desde que se inició la guerra, y vemos en redes sociales como familiares pues eso entierran a sus hijos soldados. Además, te hablo en Marruecos, pero en los medios de comunicación hay un silencio completo sobre esta guerra. Y bueno, también hemos visto como los aviones no tripulados marroquíes han bombardeado a zonas donde vivían civiles en el Sáhara Occidental. Y bueno, hace un mes hablábamos de la muerte de una familia completa, de una madre y sus 2 hijos, ¿no? Y por desgracia esto no lo verás en los medios de comunicación, aunque posiblemente esa madre tenga DNI español, ¿no? Claro. Mira, Taleb, se nos está acabando el tiempo y yo no estaría mucho más rato hablando contigo, pero no puedo dejar de preguntarte por tu opinión sobre la famosa carta de Pedro Sánchez, sobre esta traición de Pedro Sánchez al Sáhara Occidental. Bueno, yo creo que 2 minutitos. Explícanos tu opinión. Sí, yo creo que básicamente el gobierno español ha sucumbido a los chantajes de Marruecos, y es algo muy peligroso
porque no solo está traicionando lo que es la responsabilidad que tiene España o está traicionando al pueblo saharaui, sino que está contradiciendo lo que dice la legalidad internacional y las Naciones Unidas, que están hablando de que es el último territorio colonizado en África pendiente de descolonización. En el momento que el gobierno español se posiciona a favor de Marruecos y dice que lo mejor para los saharauis es una autonomía dentro de Marruecos, está contradiciendo lo que dicen las leyes internacionales, lo que dice la Unión Europea, lo que dice la Unión Africana, que reconoce la República Saharaui como Estado, que rechaza la presencia de Marruecos en el Sáhara Occidental. Te hablo de la Unión Africana, el mayor órgano continental en África, con sus 55 países. El gobierno español contradice la Unión Africana, contradice las Naciones Unidas, contradice la legalidad internacional, pero lo más importante es que contradice la voluntad del pueblo saharaui. Hablábamos antes de que es un pueblo que lleva casi 50 años resistiendo y aguantando todo tipo de fechorías, de genocidios, de refugio y demás, para que venga un gobierno español, un presidente sentado en la Moncloa desde su despacho a decidir qué es lo mejor para este pueblo. Me parece una vergüenza, pero me parece también una bofetada a la democracia, una bofetada a los derechos humanos. Me parece que tira por los suelos todo el discurso que vende este gobierno, que dice que es el gobierno más progresista de la historia, ¿no? Cuando vemos que se sienta a cenar con un genocida como el rey de Marruecos que está masacrando al pueblo del Sáhara Occidental. Creo que las explicaciones pueden ser varias, puede ser una rendición ante los chantajes de Marruecos, puede ser una rendición ante los intereses de grandes potencias como Estados Unidos o Francia, un poco buscando este juego geopolítico internacional. Pueden ser muchas cosas, pero creo que al fin y al cabo lo que no es aceptable para cualquier persona es que se pisoteen los derechos de un pueblo entero que lleva casi 50 años de una forma tan ruin, de una forma tan vergonzosa, y que aquí, por desgracia, parece que no pase nada. Pues muchas gracias, Talem, Anisalem. Ja veus, ja ho heu escoltat, amics i amigues del programa, allà relleu la lluita per la llibertat del poble sarauí. Talem és un jove i ja el veig es dir que clar i parla. I seguiu-lo a Twitter, si no recuerdo mal, Taleb, tu cuenta de Twitter es Taleb Sahara, todo junto, ¿verdad? ¿No? Y allá tendremos al podeu seguir. Un placer, vale, y placer y hasta la próxima. Muchas gracias, un abrazo. Hasta luego. Hasta luego. Amics i amigues, acabam el programa que avui 24 de maig del 2022 hem fet en directe Núria Pérez, Ramon Orfila, Jaume Cintas a la tècnica, qui vos parla, Rafael Borràs a la coordinació i presentació, i en el que ens han acompanyat Catalina Rosselló i Taleb Alissalem. Aquest mateix programa es redifondrà el pròxim dimarts 31 de maig. Ens acompanyam amb un tema titulat Standards to Reason de Gordon Harkey, inclòs els CDs editats per l'associació Club 44. Els podeu comprar, si vos interessen, al web www.club44 en lletres.org. Ara que gairebé és l'hora del vermut, bona música, bona American Music i amb solidaritat amb el poble sarauí. A reveure. Stands to reason, and it's nothing new. You may discover things just ain't true. Some won't believe it, but some will see it through. The cookie will crumble, whatever they do, and consequentially it's down to you and me, 'cause I'd be nothing without you. And confidentially, the only place to be is here with you. And furthermore, stands to reason some people say they've
sequentially.